Bon dia! En el tema d'avui veurem els gèneres literaris, la sociologia de la literatura i l'anàlisi i crítica literària. Pel que fa als gèneres literaris, hem de veure la classificació tradicional, basada en el què, la classificació moderna, basada en el com, i una nova proposta de Cassany. La primera de totes, la classificació tradicional, ens hem de remuntar a l'època d'Aristòtil, on ja deia que hi havia dos gèneres literaris, com són l'èpica i la dramàtica. A partir del 18 hem de dir que s'hi va afegir també la lírica, que són els gèneres literaris tradicionals que sempre s'han estudiat. L'èpica és una realitat, epos vol dir història, vers, sí? És una realitat exterior i objectiva. En canvi, la dramàtica és un text representat. Per què? Perquè drama vol dir acció. La lírica és una expressió subjectiva, interior, i el seu nom prové de l'ira. L'ira era l'instrument que solia acompanyar la recitació d'aquestes composicions. En canvi, la classificació moderna es basa en el com està escrit aquest gènere literari. Tenim la poesia, són escrits en vers, tenim la narrativa, són escrits en prosa, i tenim el teatre i els gèneres dramàtics, que són escrits per ésser representats en algun moment. Les noves propostes, les propostes més modernes, més contemporànies, intenten abarcar aquests gèneres tradicionals basats en el què i els gèneres de classificació moderna com els que es basen en el com i fer una classificació una mica diferent on hi càpiga molt més text del que engloben generalment aquestes dues classificacions. Com per exemple la literatura infantil i juvenil, el periodisme com a gènere literari també, el cinema, l'assaig també, la cançó, el còmic, nous gèneres dramàtics que han anat apareixent i la publicitat fins i tot. És una altra concepció que permet abarcar molt més que no pas les altres dues classificacions. Sobre la sociologia de la literatura, hem de parlar de la relació entre la societat i la literatura. Welleck i Warren, dos crítics molt importants, van escriure a Teoria literària que la literatura representa la vida i la vida és una realitat social. Com es relacionen aquests dos elements, la literatura i societat, s'ha estudiat durant molt de temps, sí? Hi ha unes relacions recíproques entre ambdós elements i podem veure que poden ser aquestes relacions externes, és a dir, buscant l'anàlisi de la influència sobre la societat, sí? O internes, mirant la visió de la societat pròpia dins de l'obra d'un autor, o dins d'un autor com l'ha influït. Hi ha diferents mirades en aquesta relació entre els dos elements i podem parlar de la sociologia de l'escriptor, que el que intenta analitzar i veure és que la societat afecta l'autor, tot autor és afectat per una societat, aquest autor escriu una obra i aquesta obra, al final, pot acabar afectant a la societat, de forma que es crea un cicle, un bucle, que se'n denomina la sociologia de l'escriptor. Hi ha una altra mirada que és la de contingut social de l'obra literària, és a dir, que la literatura acaba sent un mirall propi de la societat. I finalment, una altra mirada, la tercera mirada sobre aquestes relacions entre la societat i la literatura, és la mirada que defensa la influència de la literatura en la societat. Es diu que algunes obres acaben canviant la societat. L'últim dels apartats d'aquest tema és l'anàlisi i la crítica literària. I pel que fa a la crítica literària ens hem de preguntar què és un bon crític i podríem arribar a definir un bon crític com una persona que fa una bona comprensió o que té una bona comprensió lectora i
també, a la vegada, una bona expressió escrita. Això el que provoca és que estimula els altres lectors a llegir o no llegir alguna obra. I quins mètodes crítics ens podem trobar dins de la crítica literària? Doncs bé, el mètode del procés el que fa és basar-se en l'autor, sí? Que escriu, i per tant el que escriu té un contingut, està dins d'un context, hi ha un text propi, hi ha un codi, i això arriba al lector. Tot aquest procés entre l'autor i el lector és el que acaba formulant aquella obra, no? Hi ha, en canvi, tècniques romàntiques basades en l'autor, sí? Aquestes poden ser de caire històrico-filològic o psicològic. També hi ha l'experiència del lector, és a dir, en lloc de basar-nos en el que creiem que volia dir l'emissor, anem a veure què pensa el receptor, no? Són experiències impressionistes o de la teoria de la recepció. També podem veure una crítica basada en el context, segons el context, és a dir, social, i són crítiques sociològiques o marxistes. Podem veure crítiques segons la forma del text, per exemple, amb el formalisme rus, amb el neocriticisme o amb l'estilística. I també, finalment, podem veure mètodes crítics segons la llengua literària, és a dir, si són estructuralistes, sí, o si són semiològics. I aquests són els mètodes pels quals s'acostuma a analitzar un text i en el que es basa en la crítica literària. Doncs bé, hem dit que dins d'aquests mètodes hi ha el mètode basat en l'autor, sí, l'històrico-filològic, i el que hem de dir d'aquest mètode és que s'estudia l'autor per poder analitzar l'obra, no? Per això se'n diu històrico-filològic, perquè mires primer l'autor i després pots analitzar l'obra segons el que saps d'aquell autor. També hi ha el mètode psicològic, que és a partir de les dades podem reconstruir el pensament que tenia l'autor en el moment de fer aquella obra. Si ens basem marxem a l'altre costat, al costat del receptor, tenim la tècnica impressionista, que es basa en el subjectivisme, és a dir, la impressió que causa en el propi lector. També hi ha la teoria de la recepció, que cada lector forma part de l'obra. Hi ha aquella frase famosa de que quan s'acaba de llegir un llibre ja formes part d'aquell llibre. També hi ha, si ens passem a l'àmbit social, hi ha la tècnica sociològica, sí, que l'obra s'ha d'estudiar a partir de què? Ni de l'autor ni del receptor, sinó a partir del context social en el qual ha estat escrita aquella obra. Hi ha la teoria també marxista, sí, que el que defensava és que els poders acaben ideant obres, sí, aquestes obres acaben influenciant la societat, i això serveix per què? Perquè els poders puguin dominar a la societat, no? L'obra com a arma o com a míssil per dominar les masses. Després tenim l'aspecte textual, sí, el formalisme rus, que el que buscava era un estudi del contingut i de la seva funció poètica, basat en el contingut. Després hi ha el neocriticisme, sí, que el que defensava és que l'obra és un tot indivisible, és a dir, no val aquestes particions que estem fent entre l'autor, el receptor, el context, el domini de la societat, sinó que ha de ser tot a la vegada. Hi ha la crítica estilística, és a dir, que l'obra expressa uns sentiments, sí, i la crítica ha de veure d'on i com surten aquests sentiments, no? Finalment, hem dit que hi havia la crítica basada en la llengua literària, hi ha l'estructuralisme, sí, on es busca una anàlisi de la llengua, tant per al que fa a l'expressió, és a dir, en els aspectes fònics, morfològics, sintàctics, lèxic, etc., com en els aspectes de contingut, és a dir, si és ficció, si hi ha una actitud vital, quin gènere literari,
i tot el que tingui a veure amb el contingut, no? Però s'analitza la llengua. I l'altre apartat de la llengua literària és el semiològic, on es posa en relació els signes propis del text, amb signes, amb objectes, sí, i amb subjectes. I fins aquí l'anàlisi de la crítica literària.